Bon dia, amics. Gaudiu quin paisatge més idíl·lic us presentem avui. Estem al pont que hi ha darrere l'hospital a la Vall d'Aran, a la seva capital, a Viella. I estem aquí per presentar-vos una història magnífica d'aquesta comarca. Una història que segurament farà que l'ànima i el vostre cor tinguin més ganes d'estimar. Us presentarem aquesta història verdadera de dues persones que es van arxivar tant que tot un poble es va mobilitzar contra l'Església per salvar el seu honor. Una història d'amor digna del mateix Shakespeare i de Romeo i Julieta, però millor, perquè aquesta va ser històrica i a més real. Una història que us mostrem aquí des de la nostra Biblioteca de la Història, parlant d'aquestes dues persones que es van estimar tant en vida que inclús la mateixa Església Catòlica els hi va negar el fet de casar-s'hi i de ser enterrats al cementiri popular quan un d'ells va morir. Us expliquem aquesta història aquí, a la nostra Biblioteca de la Història, des d'aquí, des de la capital de la Vall d'Aran, a Viella. I com sempre us dic, amics, gaudiu d'aquest vídeo i prepareu el cor, perquè us agradarà moltíssim. Endavant, ara mateix vídeo. Us presentem una història molt singular, una història que va passar a un poble que es diu Ossen, un poble que està a la Vall d'Aran, un poble preciós, amb unes cases meravelloses i unes vistes fenomenals que fan que la nostra ànima vagi volant com si fos un halcón per aquells indrets. Un lloc bonic, especial, romàntic, apassionat. I d'aquí neix una història real, millor que la de Romeo i Julieta de William Shakespeare. Parlem de la història de dos cosins. Dos cosins que des de petits van néixer al poble i recorrien els carrers empedregats i aquelles altes pujades de muntanya agafats de la mà i mirant-se a la cara amb uns ulls brillants que radiaven felicitat i radiaven amor, carinyo, passió. I així ho veien tots els habitants del poble. Dos nens enamorats des de molt petits que van culminar el seu amor dient-se que s'estimaven i es volien casar. Però tota felicitat a vegades treu una paret que fa que els somnis s'estampin contra ella. I la paret d'aquests dos nois de Bousen va ser l'Església Catòlica. Quan ells es volien casar, el pàrrec d'aquella església els hi va negar el dret a casar-se només pel fet que eren cosins. Un fet que no va aturar els dos joves de seguir el seu amor. De repent, una guerra civil el 1936 va estallar a Espanya i ells van fugir a França, com molts espanyols i catalans d'aquella època. Dos joves enamorats, cosins de Bousen, del Vall d'Aran, que van arribar fins a Toulouse, agafats de la mà i amb l'amor explotant dels seus cors i les seves mirades. Dos amants de Bousen que anys després van culminar el seu amor a Toulouse casant-se pel civil i tenint dos fills, Càndido i Valerosa, dos fills que van cuidar fins que el desastre i una altra paret va arribar a les seves vides. Teresa, de qui és la protagonista i de la que estem parlant, va morir molt jove, a l'edat de 33 anys, de Sant Orfre a Càndido i a Valerosa. I també viu el seu marit, el seu estimat marit, que des de petits corrien agafats de la mà i es miraven als ulls i es petoneixaven per tots els carrers i les cases de Bousen. Una parelleta de nens cosins molt joves que va estar entroncada a l'edat de 33 anys i de Teresa,
on va morir. El seu marit va voler portar el resta del cos sense vida a la seva localitat de naixença, a Bousen, però el capellà els va dir que com estaven vivint en pecat, es negava que aquesta descansés en Terra Santa. Es va impedir que s'enterrés a Teresa al cementiri públic darrere de l'església. El poble, espantat, horroritzat per aquesta decisió tan polèmica de l'església, va decidir ficar-se a mans a les obres i en només 24 hores tot el poble va construir un cementiri només per Teresa, un cementiri que ho podeu veure amb aquest reportatge que us hem explicat i heu vist aquí, a la nostra Biblioteca de la Història, una història d'amor de dos cosins, del qual va acabar quan Teresa tenia 33 anys amb la seva mort repentina, un poble que va fer tot un cementiri per ella en menys de 24 hores, i un amor que mai més es va retrobar, perquè el final tràgic d'aquest amor va ser que el seu marit va morir a França, a Toulouse, mentre que la seva dona i estimada muller, la Teresa o Teresa, segueix enterrada a Bousen, separats per la distància, però segurament units per un amor celestial que perdurarà milers de segles per persones que visiten ara la seva petita tomba i aquest petit cementiri recordant la història de Teresa i el seu gran amor. Doncs bé, amics, ja heu vist quina història d'amor que us hem explicat des d'aquí Viela. Una història d'amor que segurament les papil·les gustatives de la vostra ànima, el vostre cor, la vostra sensibilitat i el vostre cor han fet que tingueu més ganes d'estimar. La història de dos cosins, que un capellà els va negar el dret a casar-s'hi, que una vegada que ella va morir a França, en 33 anys, se li va negar el fet de poder-se enterrar en Terra Santa. I un poble unit per aquest amor d'aquests dos cosins van fer aquest cementiri el més petit de tot el món en només 24 hores perquè les despulles de Teresa poguessin descansar, ara sí, amb un cementiri amb una qualitat extraordinària, un cementiri que és visitat per milers de persones que volen sentir o viure en segona vida aquesta fenomenal història d'amor digna, com hem dit, de William Shakespeare, de Romeo i Julieta. Però aquesta vegada, aquí, a la Vall d'Aran, a Bousen, on aquests dos cosins van trobar l'amor, per fi, a Toulouse, a França, i que la desgràcia de la mort de Teresa va fer que aquest capellà que els va negar tot el dret a ser matrimoni també els va negar el dret a ser enterrats en Terra Santa. I us hem explicat des d'aquí, des del nostre programa, la Biblioteca de la Història, des de Curiositats TV. Fins demà, amics. Curiositats TV vol presentar-vos els llibres del programa La Biblioteca de la Història. Teniu 7 capítols d'aquest meravellós programa, tots ells detallats en 7 llibres que us faran gaudir de les vostres pupil·les gustatives de la història, disfrutant pàgina a pàgina i capítol a capítol aquest programa. Els podeu trobar a la plataforma d'Amazon.